El colombià Jaime García Serrano, conegut mundialment com a la calculadora humana, és un apassionat dels números des de ben petit, des de que tenia 8 anys. Ara visita la nostra comarca, el Vallès Occidental, per pronunciar un seguit de conferències a diferents escoles i instituts per difondre els seus coneixements. Com calcular, com concentrar-se, com fer exercicis de concentració i, sobretot, com fer exercicis matemàtics sense utilitzar la calculadora. Avui ha visitat l'Institut IES Arraona de Sabadell, on ha fet una demostració de càlcul mental ràpid i ha animat els alumnes a que substitueixin la calculadora pel llapis i el paper. García Serrano, que té 5 rècords mundials en càlcul matemàtic, un d'ells trobar l'arrel 13 d'un nombre de 100 xifres en només 15 centèsimes de segon. Actualment està preparant un altre, calcular el número pi amb 50.000 decimals i així aconseguir el 6è rècord mundial. El Lata també ha parlat sobre la ment humana i el desenvolupament de la memòria i la concentració. Amb la boca oberta és com han quedat el centenar d'alumnes de l'IES Arraona de Sabadell al veure la seva rapidesa pel que fa al càlcul mental. Jaime García, considerat el calculista matemàtic del segle, com l'acrediten els testos d'estudi, descobridor dels mètodes abreviats per resoldre problemes per medi del càlcul mental, va aconseguir el que mai va poder altra persona a la Terra, demostrar que és més ràpid que un ordinador. Un maestro me enseñó a utilizar este aparato al abaco. Y este es un instrumento que a uno le desarrolla la lógica, la memoria, y cuando lo sabe manejar, él va más veloz que un ordenador, que una calculadora.